Això és l'Escaquiman. Acabem amb alguna cosa bonica. Què és el que t'agrada més del català? Com definiries el català a una persona que li haguessis de definir? Per exemple, jo podria dir l'alemany, a mi m'agrada molt com sona, és concís, és... El català com el definiries? O què és el que t'agrada més? Quins són els trets característics que t'agraden més? Que dius, ostres, això... Mira, en la fonètica m'agrada la varietat. Tenim molts més sons que, per exemple, el castellà. Sí. Per tant, això dona una versalitat. Nosaltres no podem confondre la E oberta amb la E tancada perquè confondre Déu amb Déu pot ser molt problemàtic. En la sintaxi m'agrada que té una estructura flexible i alhora concisa. Tu compares un text castellà amb un text català i el català sempre serà més curt. Sempre serà més curt. Per què? No tan sols perquè les paraules moltes ja són més curtes, sinó perquè les estructures sintàctiques en català són més concises. No vol dir més simples i més esquemàtiques, més concises. Anem de cara al gra. En català ens acomiadem en una carta administrativa dient atentament. En castellà, Dios salve a usted muchos años, no? Aquell exemple que hem posat abans del català de plàstic que jo en dic, es desconeix el motiu pel qual en català ho diem d'una manera molt més breu i molt més concisa. M'agrada això, m'agrada la varietat per una banda de la fonètica i després en l'estructura m'agrada aquesta concisió. Els pronoms en i ens serveixen justament per mantenir aquesta cohesió i aquesta concisió. Amb els pronoms en i, ja són pronoms, ens estalviem moltes paraules i fem que el discurs sigui més àgil i més connectat, més cohesionat. M'agrada molt el que has dit perquè m'encanta del català, doncs l'abà de monosíl·labs que tenim és increïble, és increïble. Sí. Mai ho havia pensat i després també ho vaig veure que ho deien ja gramàtics de fa temps. En tenim un munt de monosíl·labs, és increïble, no hi pensem, però és que en un moment cap, nas, peu, dit, es poden fer frases, és increïble i això a mi em fascina. I també gent que aprèn català de fora, també, ostres, els monosíl·labs els encanta, com poden haver-hi tants monosíl·labs i n'hi ha... No, tenim una llengua, és a dir, tenim una llengua amb molta personalitat, té uns trets molt definits i, clar, si es perd personalitat, d'alguna manera perdem el bagatge, el llegat dels nostres avantpassats des de sempre. No hem de parlar com ells, però hem de recordar que venim d'ells. El català, no hem de parlar un català del segle XIV, però tampoc no ens hem de pensar que el català l'hem inventat al segle XXI.